Un dels reptes a solventar al nostre poble és la problemàtica en què s'encontra el centre històric. El que representa el cos de Castalla es troba en una situació de degradació cada vegada més deshabitat i oblidat durant anys per diferents corporacions municipals. Seria fàcil emprar una vareta màgica per a solucionar els problemes del centre històric si no fora perquè no es tracta solament d'un problema urbanístic molt concret. Tenim dos grans reptes per davant, la revitalització del centre històric i la seva rehabilitació. Si no treballem aquests dos reptes de forma conjunta i coordinada, poc podrem fer per a aquest gran barri. La mancança i l'envelliment de la població que viu allí, la situació de les vivendes, moltes en runes i deshabitades, la quasi inexistència d'elements dotacionals municipals, la mobilitat i la necessitat d'una dinamització fan tots plegats que es troben davant de problemes estructurals que necessiten solucions àmplies, de llarga mirada, més enllà de reformes concretes. Des del poder públic estem obligats a donar solucions i sobretot a estar a l'altura de necessitats tan complexes. Per això no es pot fer des d'un punt de vista partidista i o particular. Necessitem un projecte col·lectiu i participatiu sobre què volem que siga el centre històric. Imaginar allò que volem ser per dissenyar un full de ruta clar més enllà del curtplacisme i de fotos fixes. Cal establir consensos per no fer marxes enrere i que les actuacions a desenvolupar siguin perdurables al llarg dels anys i de les diferents corporacions polítiques municipals. Ara bé, per poder dur endavant aquests reptes ens cal de forma constant la participació ciutadana i del teixit associatiu, econòmic i sociocultural. Han de ser en primer lloc els veïns i les veïnes d'aquest barri, però també tota la ciutadania castelluda, la que decidim què volem per al centre històric. Si no, qualsevol planificació aïllada de les necessitats i de la voluntat de la ciutadania reconstruirà una part del nostre poble que pot ser no dure molts anys. La implicació de la ciutadania és fonamental perquè ens cal treballar de forma dinàmica, participativa, amable i amb molta voluntat de diàleg. Cal obrir canals de debats i de deliberació per tal de prendre decisions col·lectives. Des d'Esquerra Unida, Esquerra Republicana, Cor Ciutadà, sempre hem cregut, estant fora de la institució i ara ho seguim creient que ja formen part de la corporació municipal, que cal prendre decisions col·lectives sobre l'ús dels nostres espais públics. Per tot això, els acords que plantegem és, en primer lloc, constituir una taula de treball sobre el centre històric per tal de dur endavant d'una forma més àmplia i al llarg dels anys, clar, un projecte de revitalització i rehabilitació, així com tractar diversos problemes més concrets com la mobilitat, la dinamització, la neteja, l'ús de l'espai públic, l'ordenament urbanístic, projectes de rehabilitació, etc. En segon, que aquest òrgan tingui una capacitat per a debatre propostes i plantejaments, que una vegada acordats passaran en forma de dictamen a un òrgan superior, bé la Junta de Govern o bé el plenari, per tal de la seva aprovació i o ratificació. Tercer, que aquesta taula estigui conformada per l'alcalde i la regidora competent, la regidora de centre històric, un representant de cada grup municipal present a l'Ajuntament de Castalla, representants del teixit associatiu del centre històric, que també hi puguen participar veïns i veïnes del centre històric, així com els tècnics de l'Ajuntament o col·laboradors de competències sobre el centre històric. Segons el tema a tractar, també creiem convenient que puguen assistir a 3 agents del teixit socioeconòmic i cultural afectat. La taula proposem que reunisca una vegada al trimestre amb un ordre del dia establert i cinquè, proposem que es prenga com a per no partir de zero, com ja hi ha moltes propostes, prenem que es prenga com a base de treball, a banda de tota la documentació municipal que ja s'ha fet, tots els treballs que s'han fet en aquest temps, que també es tinga com a base de treball el diagnòstic i les propostes sorgides als diferents plans i jornades de revitalització i rehabilitació que s'han dut a terme, perquè són molt importants per els seus continguts tècnics i la seva metodologia també participativa en què s'han fet. I finalment, creiem que aquesta taula ha d'establir metodologies dinàmiques i participatives per tal de treballar. També que siga un punt d'encontre entre tots els que estem, però que pugui també sometre moltes de les seves coses a la participació ciutadana per dur endavant diferents projectes i iniciatives. I això és tot. A veure, bona nit. Volia fer unes consideracions tant a la teua moció com a la nota de premsa que ha aparegut recentment en els mitjans de comunicació i en les redes socials referent a la posició del govern local cap a la situació del centre històric. Es diu que des de la creació de l'associació han passat moltes corporacions que no han fet res o que no ho han intentat
i que, a més, no n'hi ha perspectives de canvi. No vaig entrar a valorar el treball de les anteriors corporacions, perquè és algo que no és competència meua. A més, que entenc que ho hauran fet el millor que hagin sabut o pogut. Però he de dir que l'actual corporació té una gran sensibilitat en la situació del centre històric, ho creguen o no. Des de l'associació es demana la revitalització i la millora del centre històric i que aquesta vingui acompanyada d'un procés de participació, dotat de transparència, informació i diàleg entre l'administració i els ciutadans. Bé, des de l'inici de la legislatura s'ha mantès més d'una reunió amb dicha associació i sempre s'ha deixat clar que l'Ajuntament va comptar tant en ells com en qualsevol altre ciutadà, visca o no en el centre històric, que tingui alguna aportació pel desenvolupament del Pla Especial de Protecció que estem fent a l'Ajuntament, però que tot el treball que es pugui fer des de l'Ajuntament i des del seu equip tècnic es farà així. En més d'una ocasió han intentat que es contracte tant la gestió de la participació com el desenvolupament del Pla Especial de Protecció a una empresa externa, cosa a la que ens oposem. Per un lloc, per l'elevat coste i per altre, perquè l'Ajuntament té un equip tècnic preparat per fer-ho. El que no vol dir que si puntualment es té que sol·licitar un treball extern, es farà mitjançant els processos de contractació legalment establerts. A més, en alguns d'estos encontres s'ha posat en entredit la professionalitat i validesa d'un dels treballadors de l'Ajuntament, al·ludint a que no és la persona indicada per al desenvolupament del Pla Especial de Protecció que està duent-se a terme. Entenc que tot allò des del desconeixement del perfil professional que té. He de dir que aquest treballador és un gran professional, molt implicat des del primer dia en la rehabilitació del centre històric. També se'ns ha demanat que declarem el centre històric com bé de rellevància local i així poder rebre subvencions. Cal matisar que el fet que un centre històric siga declarat BRL no implica, avui per avui, la possibilitat que els particulars puguen accedir a ningun tipus de subvenció. És més, pobles propers en centres històrics que són models a seguir no les tenen declarats BRL, però sí que han elaborat un pla especial de protecció per a salvaguardar la idiosincràsia dels seus centres històrics. També es demana que s'informe sobre els passos que estan duent-se a terme des de l'Ajuntament. Doncs bé, des que estem en el govern s'han realitzat pels tècnics alrededor de 30 inspeccions i informes de conservació i manteniment, declaracions de ruïnes, actuacions urgents i de consolidacions. En cada una de les demolicions que s'han fet o que estan fent-se i que sempre són a càrrec del propietari, està exigint-se que s'aïllen les parets mitgeres i que s'execute una solera de formigó per evitar els danys que estaven produint a les edificacions colindants, actuacions molt demanades per veïns que ja havien sigut afectats per anteriors demolicions. A més, està exigint-se que s'alcen murs per a tancar els solars i que estos s'enfosquen i es pinten. També s'han realitzat una memòria valorada per al desmunte controlat de la roca i consolidació de la ladera del Penyal del Castell, una memòria valorada per a l'adequació de la plaça de l'Ermita de la Sang, obra que està duent-se a terme en aquests moments i per a la que s'ha obtès una subvenció per mitjanció de la Conselleria de Turisme. Un projecte de millora de l'accessibilitat del passeig Antiga Bassa la Vila i eliminació de barreres arquitectòniques al mercat municipal. Obra que està acabant esta setmana i de la que estem molt orgullosos. A més, està duent-se a terme l'inici de la redacció del Pla Especial de Protecció del Centre Històric, per al qual s'ha enumerat cada una de les illes del casc antic en la nomenclatura Manzana H01, H02, etc., estudiant cada una de les problemàtiques i idiosincràsia que tenen i possibles formes de rehabilitació i reestructuració. S'ha començat per les manzanes H08, que comprèn el carrer La Vela, Crespos i adjacents, que és una de les que més afectades estan, per l'H12, que és la plaça de Santo Tomàs, en una proposta de millora d'accessibilitat i dotació. Cal dir que tota aquesta manzana no és de l'Ajuntament, n'hi hauria que adquirir la primera. I l'H13, el famós solar de l'IFSA, amb una memòria valorada per a la urbanització, millora d'accessibilitat i acondicionament de l'entorn. Per altra banda, està fent-se en aquests moments la remodelació del Parque Blasco, que consisteix en la realització de les parets d'uns murals amb passatges dels famosos clics de Playmobil. Una volta acabats aquests murals, es col·locaran jocs infantils, també de les clics de Playmobil. Aquesta inversió està al voltant dels 45.000 euros. Cal dir
que abans de començar aquestes obres i quan el projecte encara estava sobre la taula, es va mantenir una reunió amb l'associació per a mostrar-les el projecte. Els va aparèixer una gran idea i van proposar fer un procés de participació ciutadana en el que la corporació municipal estava d'acord. Però quina va ser la nostra sorpresa quan des d'esta associació, que suposa que és sense ànim de lucre, van voler cobrar uns honoraris. Està duent-se a terme també en Conselleria la declaració de la Casa de Paco Rico com a BRL. Les BRLs deuen de ser coses puntuals. I s'ha dotat pressupostàriament per a la redacció del projecte de rehabilitació. A més, molts veïns del centre històric han mantès reunions en l'actual govern per mostrar les seues inquietuds i necessitats en respecte al mateix. Necessitats que a poc estan resolvent-se. Cal dir que tot el mencionat anteriorment està a disposició de qualsevol que vulgui veure-ho i aportar les idees o consideracions que crega oportunes. I per últim, recalcar dues coses. Per un costat, dir que el centre històric és quasi en la seva totalitat particular, és a dir, el propietari no és l'Ajuntament, per lo que el deber de conservació de les vivendes és competència de cada un dels propietaris, que tenen l'obligació de mantenir les condicions d'habitabilitat i salubritat de les seues vivendes. Una de les coses que sempre s'ha dit és que les persones que viuen en aquesta zona són d'un nivell socioeconòmic mig-baix i que per això no poden mantenir les vivendes. Al respecte, he de dir que precisament les vivendes habitades són les que es troben en bon estat de conservació, sent les que estan deshabitades les que estan presentant els problemes. Aquestes vivendes estan buides, en la majoria dels casos, perquè els propietaris han falliscut i els hereus viuen en altres zones de la població. I bé és cert que en els casos sempre hi ha altres necessitats més importants que l'invertir diners en una vivenda que no està habitada i que en un futur molt proper no pensa ser habitada. Per això, la problemàtica que n'hi ha al centre històric no és només un problema de l'administració, sinó de la població en general, que ha d'apostar per mantenir vius els nostres orígens. I per altre lloc, en ningú moment pretendem deixar de costat a l'Associació del Centre Històric, que ha estat realitzant un treball molt important durant aquests anys. Ni a ningú que vulgui participar en la rehabilitació del centre històric. Al contrari, estem oberts a tot tipus de reunions, encontres, xerles i demés propostes que es facin per a la seva revitalització i per a que Castalla puga presumir del seu centre històric. Si bé, com ja s'ha mencionat en anteriors ocasions, la gestió de tot allò es realitzarà des del propi Ajuntament. Crec que ha quedat prou clar que per part de l'actual equip de govern n'hi ha una gran implicació en el centre històric, per lo que creiem que aquesta moció deu deixar-se damunt la taula per a poder acordar entre tots quals són els següents passos a partir d'ara. Moltes gràcies. La proposta que fa Raquel és de deixar-la damunt la taula. Es vota la moció per deixar-la damunt la taula? Vol dir algú cosa? Va. Vols dir alguna cosa? Molt bé. Jo portava una idea clara de lo que volia dir, però m'ha quedat així un poc... Vostè ha dit que n'hi ha gent en el centre històric en una reunió que van tindre que va manifestar que volien cobrar? Es va pretendre que una empresa es faci a càrrec de... Conteste jo. Vale. Es va fer un antiprojecte que encara no era el projecte, es va fer una memòria en el que anava a fer-se perquè estaven dient que en el centre històric no tenien ningú parc infantil, no havia ningú joc per poder les xiques pujar i si podien donar-li un poquet de vida. Bueno, pues una de les coses que es baralla des d'aquest equip de govern, des de Ciutadans i el PSOE, és de muntar un parc infantil en el centre històric. Ens reunim en el que és Playmobil, Playmobil ens cedeix les imatges i ens diu quina és l'única empresa que ells treballen per fer aquests parcs. Bueno, pues quan ens envien les parques infantils i les diem quina és la proposta, automàticament ens assentem en ells, les ho proposem, les ho donem tot, les donem quines són les murals a pintar, perquè volíem pintar imatges de Playmobil,
i les donem les jocs infantils que tenen que anar, perquè com tots sabeu el Parc Blasco està en diferents nivells, entonces el parc té que fer-se en diferents nivells. Ells s'ho enduen i diuen que ho veuen fenomenal de donar-li vida per aquest sentit, però ens porten una proposta d'una empresa per fer la participació ciutadana de veure què és el que realment es vol en aquest parc. Entonces jo les dic que la participació ciutadana concretament per què és, i em diuen que és per saber si realment on va una papelera, on té que anar a un banc, o, per exemple, d'aplegar i conscienciar a la gent d'allí dalt que les gossos no les traguen a passejar al parc perquè va ser a partir d'ara un parc infantil. Jo dic que tot això tindrem que conscienciar a la gent, però crec jo que els honoraris que ens van proposar, des de luego, crec que si és una associació sin ànims de lucre, era per haver fet aquesta assemblea de treball, m'entens? O aquesta taula de treball conjuntament l'Ajuntament i l'Associació del Centre Històric, i no haguera fet falta ningú honorari, perquè jo crec que el projecte pràcticament no es podia fer molt més, perquè sabem que si són 4 columpios van 4 columpios i si van 4 panels són 4 panels. És que no hi ha més. M'entens? Però no veiem coherent de que es tingueren que pagar aquests honoraris. Vale, però una cosa és dir que gent de l'associació volia cobrar uns honoraris i una altra cosa és dir portem un anteprojecte i costa tants diners. És que no és el mateix. Vull dir, no és el mateix ser negre que ser gris oscur. A lo millor pot parèixer, però no poden dir vostès que gent de l'associació ha pretès cobrar. Això és una cosa. I dir, porta este projecte que val tant, és una altra. Perdona'm, una altra cosa. Vostè diu que n'hi ha que conscienciar a la gent i tal. Clar que sí, n'hi ha que fer molta pedagogia i tindre molta sensibilitat per saber què és el que està passant allà dalt. Però vostè diu, n'hi ha que conscienciar a la gent que no traguen els gossos al parc. No, n'hi ha que conscienciar a la gent que vagin en una bolsa i arrepleguen la caca perquè el parc serà infantil. A veure, Jo això no ho vaig dir, ja, però que dic, però independentment que ho diga, vull dir que n'hi ha que conscienciar a la gent que això no s'ha de fer. No, però que vull dir jo, la caca dels gossos s'ha de replegar en el centre històric i en el resto del poble. És el que n'hi ha que conscienciar a la gent, però el problema que n'hi ha allà dalt, el primer és la salubritat. I ja no serà el problema dels gossos, és que quan les rates es tiren pel tobogan també no m'arriu-mos. Vull dir, n'hi ha coses molt importants que n'hi ha que fer ahir i el que faci falta. Jo estic a favor d'esta proposta que han fet, el que passa és que, ja dic, m'han deixat trastocats, o sigui, que em diguen que n'hi ha gent de l'associació que volen cobrar i la contestació seva de que és el mateix que la gent vulgui cobrar que presentar un projecte que si a vostès les apanyen ho paguen i si no les apanyen no ho paguen, n'hi ha una diferència abismal a la meva manera d'entendre. Jo crec, i acaba ja, senyor alcalde, jo crec que la proposta d'Esquerra Unida està molt bé, que es faci per fi una taula que poguérem assentar-nos tots, però que fora de deberes, que no es quede només en paraules i que ens dediquem a dir sí, que guai, hi ha 6 mesos, resulta que no han fet res i tornem a col·lació portar el casc històric a altra volta a l'Ajuntament, que portem no sé anys fent i desfent i tornant a fer, i això no pot ser. Si es fa el que vostès diuen, em sembla correcte. Si es fa el que es diu l'associació de veïns, em sembla correcte. Si ho fan tots a la volta i ho fem tots a la volta, em sembla correcte, però que comenci a fer-se. En quant a tot el que s'ha fet, Raquel, enhorabona, però informeu. N'hi ha que informar. N'hi ha que dir a la gent el que està fent-se, que no aplegue una nota de premsa i tu es quedes ahí i dius, bueno, no s'ha fet res des d'entonces i resulta que sí que s'han fet coses. Informeu. No n'hi ha més. En quant a l'altre, molta sensibilitat en aquest històric, molta pedagogia, i no només és una regidoria tècnica, és una regidoria que té que tindre cap i cor, perquè si no se'n va a terra. Ara, vostès pensen en les declaracions que han fet perquè són molt fortes. Gràcies. Bé, en primer lloc, subscriure paraula a paraula el que ha dit l'USA, i ara explicaré unes quantes cosetes perquè hi ha unes coses que ja són insultants. Primer jo volia preguntar-li a la secretària, esta persona que està així, per què està sentada? Perquè jo crec que representa Esquerra Unida del País Valencià, Esquerra Republicana del País Valencià, Cort i Ciutadà. Sí? O m'enganye?
Aleshores, quan jo presento una moció, a mi m'agradaria que debaterem sobre la moció que jo he presentat. Si no estem d'acord en alguna cosa, que debaterem sobre això. Perquè jo així no represente a cap associació. Que vostès vulguin contestar un comunicat, doncs fan una assemblea com solen fer, que em pareix estupendo, i debatixen sobre si és veritat o és mentira el que una associació hagi dit. Perquè tornem una vegada més este govern a ficar el moc en la societat civil i a les associacions. I això ja no pense permetir-ho. I que a mi se'm conteste a un comunicat d'una associació, miren, jo no represento una associació ni vull representar-la, ni ara ni mai. Val? I si una associació a mi em fa una crítica, l'assumiré i contestaré. Però no li diré així a ningú que ve a representar una associació. I s'ha tornat a dir alguna cosa d'una empresa, que ja me se va insinuar una volta. Així s'està dient que jo estigui duent un treball perquè treballi una empresa en concret? S'està insinuant això? Com ja s'ha fet d'altra volta? Vale. Com ha dit l'USA, que hi hagi gent en una associació que té una empresa que fa treballs tècnics, doncs és normal que si fan un projecte i el presenten, doncs vulguin cobrar. O la companya Fuensanta, que quan va fer bé que van parlar, no va demanar un projecte del Riu Verd. I si fan un projecte unes persones voldran cobrar-lo. I tant. És que un projecte de participació no és caga o gosset o caga no. El problema, i per això volíem presentar la moció, és que el centre històric té més d'un problema concret. Que fem un parc, jo crec que van votar a favor, veritat, Maite, i van dir que estava bé. Però possiblement, si al centre històric no vaig a ningú, perquè tu facis un parc que no va muntar ningú ara. Igual hi haurà que fer alguna més ampli en associacions que no sols del centre històric, com poden ser més associacions, per a veure com dinamitzem a la gent per a que pugi per allí. Perquè de repente, perquè hi ha algun parc que no crec que munten. Igual el problema dels gossos és que el centre històric, per desgràcia en este poble, es gasta com a abocador de fem dels gossos. No és una cosa concreta. Tant de bo no hi hagueren tantes merdes en el centre històric on hi ha per ahí, però és que la gent va treure-los per allí. Per tant, jo crec que és una cosa molt important i de consciència. I com és una cosa que no, com han dit vostès, i com també assenyalaven el Partit Popular, perquè també ho sap, que no és d'ús públic tot, que també hi ha persones privades, per això es proposa una taula on ens puguem assentar tots i debatre. Persones privades i tots, perquè tots hem de col·laborar. I per això diu que hi ha altres associacions. I tant que sí, hi ha una associació d'hostelers que vol tancar el centre històric uns quants caps de setmana per a fer dinamització. Ostres, i per què no ho parlem entre tots i tots? Perquè no hi hagi res, perquè pot ser una bona iniciativa. I com ha dit l'USA, si és una bona iniciativa i funcionara, no es diguin que ho fa o no, si és una bona iniciativa i funcionara, per què té que arribar després a altra persona i llevar-ho? Possiblement, si arribarem a acords i tinguérem visions àmplies, votaríem a favor d'una taula xina. I no vindríem així a contestar-me a mi el que se contestaria a una associació. Per favor, separem els espais, que cada un té un espai. Una cosa és un poder públic i altra cosa és la societat civil i les associacions, que ens agraden més o menys, tenen la seva legitimitat per expressar crítiques. Això en primer lloc. I en segon lloc, sobre la proposta de retirar-ho, miren vostès, van presentar el dijous passat, ens van convocar a les comissions informatives, 10 punts de l'ordre del dia, i el dilluns van afegir més. És més, és que no compta les pàgines, però comptant tots els projectes, si ens llegim l'oposició tot des del dilluns així, tindrem 1.000 pàgines per a llegir. Vostès no han tingut 2 minuts per a llegir esto, que són 2 paginetes. Per exemple, quan jo els vaig avisar el dijous pel matí, abans que es convocara el pleno, quan els vaig avisar, esto dieu a Raquel que ho ha presentat, no podíem haver-nos reunit divendres? Dilluns a la comissió informativa, com jo ja vaig dir, i estarà en acte replegat, que vaig demanar que les comissions informatives, per favor, hi haguera un punt que es tractara les mocions per a poder consensuar-les allí i per a poder debatre aquests temes. No podia haver-se debatut en la comissió informativa del dilluns? Vale, no, molt de pressa, vale. I el dimarts? I el dimecres? I el dijous? I avui, en lloc d'explicar-me lo bé que s'ha fet tot, que està bé que es facin coses, si jo no ho he negat mai, i Raquel, tu saps perfectament que mai t'he negat que no treballes, però, i en lloc de contar-me tot este rotllo de l'associació, per què no em dius? Escolta, Rubén, en el punt, perquè damunt està organitzat, en el punt 1, esta paraula no mos agrada, en el punt 3, que no reunisca cada 3 mesos, la nostra proposta és esta, i ho podem debatre així, perquè si no, per què estem així? Jo crec que, i que em corregeixi la secretària accidental també, així estem per a debatre i aprovar, no? Els punts es debaten i s'aproven. Igual si venim així, en lloc també d'alçar tot el rato el braç a intentar debatre un poc i tindre un calat polític, tampoc estaria mal. Per tant, com comprendreu, jo ja no vaig a retirar més mocions perquè hi ha temps de sobra per a debatir-les si s'han tingut ganes i hi ha molt de temps. Gràcies.
Bueno, nosaltres no estem en contra de la taula que tu proposes ahir, estem a favor. El que passa és que n'hi ha alguns termes que no estem plenament d'acord i que ens agradaria deixar damunt la taula simplement per sentar-nos i donar-li cert consenso. Només és això. Però que estem a favor de que s'aprovi aquesta taula composada per membres d'associacions, membres del poble, membres de l'Ajuntament, i el que proposem és això, deixar-ho damunt la taula, ens assentem, ho veiem i en el següent plenari la duem a aprovació o ho fem en el procediment que siga per constituir-la i per dur-la a terme. Això és el que proposem. Estem sentats. Quines coses no s'està d'acord? Me les podeu dir i debatem així, igual? És que els plenos estan per això. O sigui, a més, és més, per què volem deixar-la damunt la taula i assentar-nos a porta tancar a veure com ho fem? No, debatim, on està el problema? Ah, sí, jo penso esto, jo penso allò, jo penso l'altre. Són les 10 menys 10. No tenim horari, vull dir, és que els plenos són per debatir i per prendre acords. Anem a fer-ho. On està el problema? En què és trimestral? Doncs anem a dir tots on està el problema. I ja està, és que jo penso que els plenos estan per debatir. A més, de forma transparent, totalment. No tenim per què tancar-nos després els portaveus o tancar-nos qui siga. Anem a fer-ho així, si no passa res. Gràcies. Rubén, jo vull fer-te una pregunta. A tu, per què esta moció, quan l'has feta, és perquè esta moció, quan t'has feta, és perquè algú t'ha dit o t'ha explicat. Jo no estem acusant a ningú, estem dient perquè algú t'ha explicat alguna cosa, perquè tu estàs dient que des de l'Ajuntament no està fent-se res, que des de l'Ajuntament no hem volgut mai assentar-nos en una taula de treball. Entonces, jo vull que m'expliques el per què dius que des d'ací, des d'aquest equip de govern, no s'ha fet res. Perquè aquesta és una de les primeres coses que volem saber. Perquè crec que s'ha fet molt i crec que ens hem assentat un munt de voltes en el centre històric. Tu saps les voltes que en l'associació del centre històric les han dit que, per favor, volem saber quin diagnòstic han tret de la participació ciutadana i en què estem esperant a que ens ho presenten per sentar-nos a treballar tots conjuntament. Entonces, m'agradaria saber, perquè jo crec que això... Per què volem deixar-ho damunt de la taula? Perquè crec que hi haurà que debatir-ho ben debatut, el per què estan acusant d'unes coses que realment nosaltres sí que estem fent. M'entens el que vull dir? No, es torna a repetir, Maite. En primer lloc, es contesta, l'única afirmació que jo he dit que me l'heu debatut, canvi d'opinió, en la meva exposició de motius, no el que tenim que acordar. L'únic que jo he dit és oblidat durant anys per diferents corporacions. Entenc que si està en una situació així és que s'ha fet la vista al costat. I jo crec que en tots els vostres programes electorals heu criticat, per exemple, el Partit Popular perquè no han fet res. Veritat, és la meva opinió. En cap lloc jo he dit que no vos senteu en l'associació. Això ho diu el comunicat. Li torno a repetir, soc representant d'un grup polític. I si vostè creu que això està en la moció, indiquem-ho. Perquè crec que és una moció, llevat d'això, totalment constructiva. Vostè vol saber qual he presentat? Espera, enxufa que te l'he pagat jo sense voler. Doncs mira, crec que jo puc presentar-les quan vulgui. És en primer lloc. I en segon lloc, que no he de donar explicacions. I en segon lloc sí que m'agradaria, altra vegada, que retiren una afirmació, que és, qui t'ha dit a tu el que tens que posar, o alguna cosa així has dit. No, jo dic... Sí, no. Si has anat a preguntar, perquè quan has fet... Jo t'he dit que quan tu has presentat aquesta moció és perquè hauràs anat a preguntar i algú t'haurà dit que les diferents corporacions ningú han fet res. Mentira. T'ho dic jo ara ja, mentira. Perquè jo crec que en la corporació de quan vaig estar jo i la senyora Lusa, que està allà al costat meu, crec que van fer un diagnòstic del centre històric on va haver una part de participació que el projecte està dins de l'Ajuntament i després es va veure un altre diagnòstic de saber les manzanes que estaven tocades. I en aquest projecte ens van gastar 20.000 euros. Sinó que no digueu que en diferents corporacions no s'ha fet res, que s'ha fet. I ara també està fent-se. Que altres corporacions no hagin fet? Doncs molt bé.
però en la corporació meua, des de luego sí que va començar a treballar-se en el centre històric. Torno a dir, el que no han fet diferents corporacions ho poso jo. Possiblement, igual l'equip de govern pensa que este regidor no és prou intel·ligent per deduir coses pròpies, però per sort o per desgràcia, mireu, ho soc. Esta moció s'ha presentat, per desgràcia, després de... i no volia que es presentara així, però després de l'eixe comunicat, perquè no volia que es mesclaren coses, perquè com vostès saben, la meva vida laboral ha canviat un poc últimament i ho sabem perfectament, perquè aquesta moció du plantejant-se des del mes de juliol. I li diré des de quan, si vol saber-ho, no tindria ni que dir-li-ho. Però com vostès tenen el fantasma ese de les conspiraciones, que no sé per què, no sé, bueno, este un poc revoloteados ahora, però no sé per què teniu ese fantasma de les conspiraciones, això du pensat des del dia que jo li vaig dir, està molt bé lo del parque, però crec que cal un debat participatiu sobre els espais públics, i estarà en l'acta. I bé, quan jo pregunte a associació, i tant que sí, a veïns i em transmeten també certes coses. I la meva proposta, en compte de vindre així, preguntar-li i tirar això és vindre a fer una proposta innocent de mi que pensar que podien parlar d'esta proposta. I si no parlem de tu has dit, de lo que posa i parlem de lo que es proposa i no de qui m'ha dit a mi o qui no, doncs igual avui podem eixir així en un acord i la taula es constitueix avui, si arreglem el que no ens agrada o ja està. Perquè és que estem així ja sentats, senyors regidors. És que han tingut una setmana per dir-me propostes també, que jo sé, és que damunt, jo vaig ser el primer que vaig dir que per favor, i no s'ha fet, que per favor es constituïra en les comissions informatives un punt per les mocions per si hi havia problemes i propostes. És cert o no és cert? Vinga, va, és que... Ben la rebolica que s'ha armat, mira... retire-lo de deixar-la damunt la taula i anem a debatir-la. Vamos. Jo ara no se faig estantes de la nit i anem a... Pero que no debatir el martes es porque no se ha debatido nada. Allí no decís nunca nada, nadie. Claro. Sí, perdón. Bueno, es verdad, pero es que... No, pero no me refiero en esto, o sea, en todo. O sea, es que allí yo tampoco lo entiendo, o sea... ¿Qué hacemos? Allí llegamos, votamos, y o sea, se debate todo hoy. A mí me encantaría que se debatieran las mociones y todo, o sea, que nosotros también estamos de acuerdo que las comisiones informativas se debatan, o sea, que no es porque nosotros no queramos. De momento yo creo que esto por parte del secretario Manolo no nos dejaba que se hiciera, creo. Pero si no lo tengo yo mal entendido, pero que nosotros queremos que se debata, claro que sí, todo. Si aquello termina en 5 minutos hemos terminado, nosotros queremos debatir. Y yo creo que es mejor. Vamos, para llegar a esto y tenerlo todo más claro. Por nuestra parte, sí. Si me claro, a mí encima, yo ya que no pregunto... No, disculpa, te lo acabo de decir, que tú eres el único que no. No es tu caso. No es tu caso. No, pero tienes razón, son cosas que se tendrían que debatir en las comisiones informativas y no aquí. Mira, el problema que tenim és que en les comissions informatives ningú pregunta res, llevat de tu, ¿vale? Ningú pregunta res, algú té alguna cosa que dir i sols expliquem nosaltres. Llavors, en 5 minuts hem acabat les comissions informatives i on es té que debatir de deberes és en les comissions informatives, que tens tota la raó i te la done, que les mocions deberien debatir-se perquè en altres ajuntaments les mocions es debatixen en les comissions informatives i en les comissions informatives és on es deixa damunt de la taula per debatir-les durant aquesta setmana o durant aquests dies per poder-se portar al pleno o no poder-se portar. Es dona tota la raó, en això es dona tota la raó. Que no han tingut temps a llegir-me-les? Sí que han tingut temps, me l'han llegida no una volta, 10. No es cregues que no. Vale, Rubén, no digues que a lo millor vosaltres heu tingut que llegir 20 folios, nosaltres m'ho han llegit 2 folios i no m'ho han llegida una volta, m'ho han llegida 10 i m'ho han reunit 2 i 3 voltes, no es cregues que no m'ho han reunit, m'ho han reunit per esta moció 2 i 3 voltes, però també hi ha que dir-ho que hi ha coses que no estem d'acord. Voleu que es debatisca? Pues Raquel ara, com a regidora, ho debatís. Però no està bé perquè a nosaltres també ens agradaria que en les comissions informatives es debatira molt més i que no vinguérem a les plenos i que en les plenos es debatisca el que potser podien haver-se debatit en les comissions informatives i no tindre millor les discussions aquestes que tenim, perquè això és una tonteria. Perquè tu apostes per el centre històric, més aposte jo, perquè tu saps on vaig viure? En el centre històric. Tu saps on vaig néixer jo? En el centre històric. Disculpa.
No, és que estic... No, escolta'm, i jo tinc també molta sensibilitat per al centre històric, aunque es penses que no. Jo també tinc molta sensibilitat per al centre històric. I no vos cregueu que aquest equip de govern no som capaços d'assentar-nos en una taula de treball. Clar que som capaços i volem assentar-nos en tots els grups polítics, assentar-nos en el centre històric, però, escolta, hi ha coses d'ací que no mos agraden. Rubén. Bueno, pues anem a debatir-ho. Anem a debatir-ho. Yo me gustaría aclarar que en las comisiones informativas como tales a lo que yo o nosotros entendemos es que el equipo de gobierno informa de aquellos puntos que se van a llevar al pleno. Entonces, cuando nosotros tenemos alguna pregunta, pues la hacemos. Yo de hecho he hecho algunas preguntas. En la última comisión pregunté cuántos. Bueno, pero a ver, Isa, si no tengo necesidad de preguntar, no pregunto. Y luego en el pleno, luego en el pleno yo no he preguntado tampoco. Isa, en el pleno, como portavoz del grupo, lo que he dado es, en función de nuestro voto, cuál es la opinión sobre el punto, nada más. Pero si yo no he tenido necesidad de preguntar, no he tenido por qué preguntar. Y cuando he tenido que preguntar, pues he hecho alguna pregunta. En este caso, en esta moción, que no estaba dentro de las comisiones, nosotros no sabíamos nada. Nos hemos enterado después. Bueno, así y todo, pues nos parece correcta. Y no nos parece dejarla encima de la mesa, porque está bastante bien redactada y en cualquier caso se puede aprobar y a posteriori, si hubiera algún punto que retocar, yo creo que aquí todos somos conscientes y somos bastante mayores ya para decir, oye, pues este punto lo modificamos o no lo modificamos. Creo que no hace falta, o bajo nuestro punto de vista, no hace falta discutir nada cuando nos parece que está bastante bien redactada. O parlem punt per punt o aprovem la taula, pense jo, o a lo millor el debat seria aprovem que es creï la taula de contratació. A veure, Rubén, el debat seria que es faci aquesta taula de contratació tenint tots clar que anem a modificar algunes coses o a lo millor no es modifica res, perquè és que jo pense que el punt de debat és és el plenari municipal, és que jo estic, vull dir, la taula més o menys després pot decidir com s'organitza, si és una cosa d'organització, que si són 3 mesos, que si són 2, més indiferent. Ara bé, no vull que s'aprovi el primer punt, soles. M'agradaria que tingués algun contingut, perquè jo aprovar una taula que no té una periodicitat, que no estem tots i tots, que igual en això sí que anem a coincidir, que no estem tots i totes, i que no gaste dinàmiques més participatives, que puguen després preguntar-se o treballar en la ciutadania, no vaig a fer-ho tampoc, no anem a aprovar-la, val? Però que poden anar retocant-se cosetes. Si dieu el que és i veiem que no és tampoc res de l'altre món, Bueno, jo en primer lloc demanar-te disculpes si t'has sentit ofès per les meues paraules, però sí que és cert que han aparegut a la volta tant la teva moció com la nota de premsa. Entonces això m'ha cabrejat, perquè tu i jo hem parlat moltes voltes de quina era la meva postura, de la feina que estava fent-se, i que faceres aquesta moció al mateix temps que aquesta nota de premsa, jo dic pel sagaleste, què està fent? A mi la teva moció em pareix perfecta. El que sí que vull que tinga clar tot el món, i és una cosa que han dit sempre des del govern que estem, és que tota la feina va fer-se des d'ací. O sigui, es pot enjuntar qui vulgui, es pot fer qui vulgui, però jo crec que la batuta la té que dur l'Ajuntament. En representants de tots els partits polítics em pareix perfecte, perquè si no el que s'aprova, el govern que entra després, com ha sigut algo aprovat per tots, siga una modificació de planejament, siga el que siga, ha sigut aprovat per tots, en consense, i serà algo que perdurarà en el temps. Entonces això em pareix perfecte, i per això crec que l'Ajuntament és el que té que tindre la batuta en aquest aspecte.
Després, totes les associacions que vulguin entrar, bé siga la del centre històric, com tu has dit, altre tipus d'associacions que se'n vulguin pujar allà dalt a fer qualsevol activitat, qualsevol cosa, gent del poble que tinga qualsevol idea, perfecte, em pareix perfecte. Però, repetisc, des de l'Ajuntament. I això és algo que n'hi ha gent que no té clara. I vull que quede clar. I no us dic a tu. No t'enfades. No, si així no posa que hi ha cap empresa concreta que va fer bo, no sé per què no pot aprovar tal com està. Després... O hi ha algun punt Sí, la part esa. Col·laboradors amb competències sobre el centre històric, a què refereixes? En el tercer. Pues no recordo, però crec que com l'arquitecte no estava tots els dies o no sé què, no ho sé, no ho recordo. Claro, a nosaltres vamos a parar assegut ahí. Col·laboradors amb competències, per això estats amb competències, col·laboradors, i ja està. És que no en tenia això de col·laborar amb competències. A mi em dona a entendre que és que n'hi ha algú de fora que té competències per dir el que s'ha de fer en el casc antic. No anava per aquest sentit. I col·laboradors, ja està. I canviar-lo per dir. Claro, a mi igual, la gent que volia col·laborar, però això conforme estava redactat no era correcte. És que vaya por lo técnico. Hombre, estamos de cachondeo, están en muchas cosas. Tampoco es eso. Para reírnos nos reímos todos, ¿eh? Ya cachondeo, o sea, también sabemos reírnos. Venga, va, tonterías. No, vamos, quita una coma, estás de cachondeo. Vamos, que vaya que no, hombre, no le estáis burlando. Y colaboramos, que no soy idiota, venga, no, por favor. Jo he dit que si... Perdó, senyora Verdú. Jo he dit que si el problema estava en competències sobre el CHE. Ah, no? No, sí. Que si el problema estava ahí, tècnics d'Ajuntament i col·laboradors. Entonces es lleva esto. Jo he dit això, que en riga de part jo en ric molt. Estamos debatiendo si aprobamos esta moción, pero luego nos tendremos que juntar todos, o quien entre en esa mesa, y debatirla. No va a ser tal cual como está la moción. Se puede debatir después, ¿no? Cuando hagamos la mesa. Nos juntaremos, ¿no? Y miraremos a ver qué se tiene que hacer entre todos. O sea, que si se cambia algo, es que, no sé, cambiamos... Pero sí... Sí, totalmente, sí, claro. No, pero... Después te agarras al expulso de la moción, ¿eh? Es que dar una mesa... No, pero pone más puntos, entonces si se modifica la moción habrá que rectificarla y volver a presentarla, entiendo. Si no, si aprobamos la moción vamos a aprobar lo que dice la moción, entiendo. Hacer lo que dice la moción. Home, Amparo, es pot canviar una coma o una paraula quan es presenta una moció? En teoria, les propostes venen com venen. Jo què sé, si voleu rectificar-ho, fer una paraula... Per això era que nosaltres estem a favor de la creació d'aquesta taula. El que passa és que com hi ha 5 apartats que potser requereixen d'una matisació, o ho fem ara o ho fem després, però que estem a favor de la taula. Si nosaltres el deixaró damunt de la taula, no era perquè estàvem en contra d'això, és perquè hi ha alguns punts que hi ha que matisar un poquet. Perquè una volta s'aprova aquesta moció, Rubén, s'aprova tal qual, i després si hi ha alguna cosa que modificar, potser ens agarrem això de dir, no, perdona, és que en el punt tant posa això i d'ahir no me'n podem eixir. I aquest és el problema que tenim. Per això va ser, per això jo dic que jo us dono tota la raó que en les comissions informatives tindrien que debatir les mocions. Per no trobamos en esto. Per favor, Raquel, hem solventat aquest dubte que està arreglat. Podem continuar? Podem continuar, per favor? Gràcies. Després, en el de descomptar amb l'assistència del teixit socioeconòmic i cultural afectat, a què refereixes?
el que estem dient, si estem debatint sobre si tancar perquè hi ha una sèrie de comerços que fan la proposta, igual no volen vindre a totes les reunions perquè no els interessa, però si les interessa aquesta reunió perquè en el punt del dia està concretat que es toqui temes d'hostaleria, doncs entenc que han de vindre aquesta associació també a participar, que afecten els punts concrets. El tema de que siga una volta del trimestre em pareix excessiu, hauria de ser més a menut. Sí, perquè jo, igual que Maite, he nascut en el centre històric, visc en el centre històric, però m'ha fet una experta en el centre històric. Em passejo tots els dilluns diverses voltes i cada volta n'hi ha més problemàtica. Entonces crec que una cosa que es deixa d'ací a 3 mesos és molt temps vista, però hi ha voltes que hi ha coses que són més urgents. Està clar que el tema del planejament és una cosa molt llarga i molt tediosa, que és una cosa tècnica, però jo crec que per certes coses més puntuals o una associació vol fer un sopar en qualsevol de les parques i coses així, són coses que es poden fer més a menut. Que 15 dies tampoc, no és de l'Ajuntament jo. Sí. Mensual, i després en aquestes reunions, si veiem que al mes següent no tenim així res, doncs mira, ho deixem per d'ací a 2 mesos. O si alguna volta hi ha que fer alguna cosa urgent, en vez d'un mes, d'ací a 15 dies ens tornem a veure. Després, on comentes de banda de la documentació municipal, el diagnòstic de propeses sorgides, com bé diu Maite, no les tenim. Les han demanat diverses voltes i no les tenim. Estan registrades. Jo les he vist, igual que Raquel, estan registrades. Però jo no les tinc. Sí, les tinc. Estan registrades, escolta, estan registrades, però és genèric. No posa pràcticament, és molt genèric, que és el que vas veure tu l'altre dia. No està el que ha eixit del treball, punt per punt, no estan les conclusions. És genèric de dir que el centre històric li fan falta servicis, que el centre històric tal manzana està mal, que hi ha que canviar el tràfic, però les conclusions de lo que va eixir no ho tenim. Entonces, vull dir, hi ha coses que no es poden actuar, no s'ha pogut actuar perquè no ho han tingut, m'entén? El diagnòstic està registrat i quan vulguis el veure està genèric, però no estan les conclusions de saber en concret què és el que va eixir d'aquestes taules de treball. Tornarem a demanar. I després en el 6è posa que s'establirà metodologies i dinàmiques participatives per tal de treballar i així torna a reiterar des de l'Ajuntament. La participació ciutadana jo crec que s'ha de fer des de dins de l'Ajuntament. Però des de la taula d'escret, però les tècniques, utilitzar les tècniques des de l'Ajuntament. En el punt concret que m'has dit sí que era un error de redacció que podia donar peu a malpensar, però és que així ja no hi ha raó per malpensar, és que siga dinàmic i participatiu, simplement recalcar que aquesta taula siga més oberta i que si es poden fer certes dinàmiques es fan des de l'Ajuntament o des de lo que siga. Sí, no, jo per mi ja està. Sí, sí. Bueno, hem passat de cada 3 mesos a cada mes. Bueno, jo proposaria quizás que a 2 mesos fer-la coincidir a lo millor 15 dies antes del pleno perquè així el que ocorrisca en aquesta taula després així en el pleno es pugui exposar. No sé, el que vos parega. Sí, em pareix perfecte. 15 dies antes de cada pleno ordinari. Jo.
quería... A ver, yo quería también decir que ya que la moción la has presentado tú, Rubén, que fueras tú un poco el que llevaras a cabo la creación de esa mesa de trabajo, es decir, la organización de esa mesa de trabajo, quién va a estar en esa mesa de trabajo, cómo se va a hacer, avisar a esa gente cuándo se va a reunir, cuándo no se va a reunir, un poco que llevaras tú también la organización de esas mesas de trabajo que se vayan a hacer. Te propongo. Que avise, quieres decir que le diga a los técnicos que envíen ellos la carta, no que vaya yo repartiendo las cartas a la gente. A ver, me refiero, si se crea una mesa de trabajo, habrá que avisar a la gente, habrá que llevar un orden del día a esa mesa de trabajo, un poco en colaboración, en este caso con Raquel, que es la concejala del centro histórico, que estuvieras también un poco al frente, echándole una mano a ella para gestionar todo el tema de la mesa de trabajo, que es muy fácil decir que hacer una mesa de trabajo, lo veo muy bien, pero un poco que también estuvieras en contacto con Raquel para cuándo vamos a montar, cuándo lo vamos a hacer, a qué hora vamos a hacer, a quién vamos a avisar, a quién no vamos a avisar. Jo tinc una pregunta. Si voleu dur des de l'Ajuntament, són tècnics de l'Ajuntament i això de l'Ajuntament, jo crec que els que ho han de un poc coordinar i això deu de ser l'Ajuntament o la regidora en si o no? És que no tantes ve o no sé. A ver, yo entiendo que en esa mesa de trabajo van a estar técnicos del ayuntamiento sentados, van a estar asociaciones, van a estar vecinos, van a estar empresas. Alguien tendrá que gestionar quién va a estar ahí en esa mesa, quién les va a avisar, cómo les van a avisar. Yo lo que le propongo a Rubén es que se ponga de acuerdo con la concejala del centro histórico y que esté ayudándole a decir, oye, vamos a avisar a este, o vamos a ver si a este le interesa, o vamos a tener un poco de colaboración con la concejala que lo lleva para llevar todo eso. Home, claro, col·laboració de Rubén, meua, del PP i de qui tu vulguis, però... Sí. Però jo crec que la responsable, ja que és la regidora delegada de l'alcalde en el centre històric, deu de ser Raquel. No té que ser Rubén, o sigui, vull dir, Raquel té que poder tirar mà i de fet crec que sap que pot tirar mà de qualsevol des que estem així, però el que és l'organització i el funcionament i el punt del dia i tot, ella és la regidora delegada del centre històric. Des del nostre parecer creiem que és ella la que ho ha de portar, no és de més. A l'hora d'ajudar, el que faci falta, mare meva, i a l'hora que vulgui, si és per millor, però jo ho entenc així. Gràcies. Bueno, era una propuesta, así que Raquel... No, de totes maneres, Rubén, compta que vas a fer feina. Bueno, si no tenim res més que dir, anem a votar la moció. Vots a favor de la moció? S'aprova per unanimitat.